quins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entres ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa't que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Al final del dia. La meva vida canviarà per sempre! Els secrets de l'univers per mi sola! No l'obri! Sobretot, no l'obri! Déu meu! Baixi de seguida! Les forces del mal s'han apoderat d'ell. Ara! No el puc tancar. Necessito el passador. No hi havia passador? Passador? Ja està. Vigila, no el perdis. Infinit. No puc aturar-lo. No! Oh! Hem de sortir d'aquí. El llibre està a punt de descarregar la seva ira. Ha estat culpa meva. No hi ha temps de lamentar-se. Som-hi! De pressa, de pressa! Telefonista, telefonista, posi'm amb l'estació. De pressa, sisplau. Que tinguis bon viatge i coratge, fill. Ja tornaràs un altre dia. Sí, un altre dia. Adéu. Ai, pobret. Cada cop que vinc aquí me l'haig d'ordenar jo mateix al correu. Ho sento molt. Més ho sento jo, que haig de volar tota la nit. Què més vol, que li agafi el telèfon? Quins fums! Infinit! Infinit! Mil·lèsima! Què? El llibre? El passador? Sí, el tinc jo. Ho intentaré, t'ho prometo. És greu? Et
Haig de tornar a l'escola ara mateix. És qüestió de vida o mort. Un moment! On creu que va? No us deu pas pensar que em desviaré de la meva ruta. Bé, vull dir, suposo. L'infinit vindrà amb el passador. Massa tard! Sortim d'aquí! Estem atrapats! De pressa, tothom, a dalt! Afanya't, afanya't! Estem perduts. Call d'una vegada! L'infinit vindrà amb el passador. Mil·lèsima, sigues realista. L'estació està molt lluny d'aquí. Ànim, senyor carter. Estem a punt d'arribar. Bé, fantàstic. Perdré la feina, però seré un heroi. Infinit! On és el llibre? És a baix, al soterrani. Anem. Anem? Si us plau, és l'única oportunitat. D'acord, no se'n parli més. Perdoni, excel·lència, em pot vigilar el correu? Tinc una missió més important a complir. Aneu amb compte! Som-hi! A l'esquerra! Segueixi recte! Pel forat! Per allà! Porti'm fins al llibre! Ara! Ves amb compte, fill. Ja és meu! Vinga, estira fort. Ja el tinc! Iupi! Ai! No! Déu meu! Oh, què he fet? Bon dia, madame. Tot a punt per anar a l'estació. Gràcies per haver trucat a la Universitat Suprema i intercedir a favor meu. Era la meva obligació, professor. Estic avergonyida per tot el que ha passat. Vostè sap com portar aquesta escola millor que jo. Bon dia. I bona sort! Oh, per cert, professor, he vist que el meu pacient ha fet grans progressos. Sens dubte! És inalterable! Que comenci la festa! Ja? Ja! Uau, això té ritme!
Digueu? Aristòtil? Aristòtil, contesta'm! Helènica, quina sorpresa! Espera't, demà arribaré amb el primer tren. No creus que t'estàs precipitant? Calla i escolta. Fa molts dies que no tinc notícies de la mil·lèsima i no estic disposada que se'm deixi de banda en aquesta família. Per tant, ja pots anar inventant qualsevol excusa per fer. Hi ha una escola a prop, en un racó del cor. Si arribes a la porta només has d'obrir. 2 ratolins són els que trobaràs dins. Tindràs 2 nous amics. Quan entres ja veuràs, a un grup no t'ho creuràs. De números jugant, això és ben estrany. És una classe i són 10 alumnes els que t'estan esperant. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar amb nosaltres. 10 més 2, 10 més 2. Per l'hora falta poc, tothom està al seu lloc. La lliçó serà molt fàcil, pensa que és un joc. Seu amb el 4, amb el 5 o el 0, n'aprendràs més amb el 9. 10 més 2, 10 més 2, vine a cantar